Sempre que tinc una pena, en vez de posar-me a plorar, agarro una taula baixeta i em faig un bon berenar. 1 litre de vi, un glob de llimonà i per passar el drama, engite tota l'espera, perquè el que anem a contar va de dormir. Contau. Contau? De la caldera. Bueno, algú s'entendrà. Això va passar de veres, Va contar-ho Carlos, però és de veres, Tu m'ajudes. Jo t'ajudaré, però és de veres. Tu qui eres? La que... Jo la que estava roncant. Per això t'ho dic. Però no és broma, va contar-ho de risa, però va passar de veres, Va, conta-ho, que és de veres. Sí, és que està, diguem... Pues, això tot comença quan n'hi ha un treballador que s'adorm i va el jefe a... Però ho has de contar ben compte. Sí, conta... Si ese treballador no acudia al puesto de treball, els demés no podien continuar treballant. Entonces, què passa? Això, home, era l'hora d'haver anat i no acudís. I què fa el jefe? Va a buscar-lo. Va a buscar-lo, toca allí a la porta, Toc, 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 i no hauria ningú. quan li obrin, li diu, sí, ara està el meu fill ahí. Quan li obri, que li obric jo, que no sóc jo, però igual li obri i diu, che, què passa? Diu, home, no sap l'hora que és? Diu, que quina hora és? Diu, home, hora d'anar a treballar? I se diu, ai, pues ara el despertaré. Se'n va i li diu al xicón, alça't, que estan esperant-te. Alça't. Va, chiquillo, alça la mare, es farà un trosso de pan algo i adreça corrent. Que ahí està l'home esperant-se. El pobre home va, diu, pues bueno, espera't un moment que ja és. Ell s'alça, bueno, mentira, s'alça no, s'assenta en la Diu, cadira, assentes mentre s'arregla el chiquillo. s'assenten allí els dos i es comença, sa mare es torna a agitar, el chiquillo ni s'alça i allí tot eren ronquits. Sa mare ronca que te ronca i el chiquillo i l'altre xic li dia, senyora, que estic així. Senyora, està ahí, el seu fill no s'ha despertat. I la dona que I la dona li feia, com que no? Si jo li he dit que s'alçara. Pues no s'ha despertat, pues ara el torna a quidrar. I diu, assentes ahí, assentes un moment. I aquell s'assenta, però aquell no s'alçava. Passa més d'un quart i està allí a travegar. Senyora, que el seu fill no s'alça. Al final de tot això, tot roncant, no s'alçava ningú. L'amo de la fàbrica va tindre que agafar el quart de fer. Chiquillo, alça perquè ta mare no s'entera. Es va alçar el xicol, correguent, se'n va anar a la fàbrica perquè tots pogueren treballar. Però això va passar de veres. És de veres o és mentira? Així davant, sí. Així davant. Així hi ha uno que pot corroborar-ho, però no s'ha de delatar, així és que no ho contarà. Així no és,